El particionat del disc dur. En aquest vídeo aprendreu funcionament del sistema de particions de disc en sistemes Windows. Quines implicacions hi ha? Hola a tots, en aquest vídeo parlarem una mica sobre com funcionen les particions dins d'un sistema Windows i bueno, que ja ho heu vist a la teoria, i després parlarem també sobre el tema del xifrat de les particions, d'acord? Llavors, per a poder treballar amb aquesta, tinc una màquina virtual aquí en Windows, i el que farem serà accedir al gestor de discos, ¿vale? de Windows. Això és un Windows 11 normal i corrent, no he fet res especial. L'única cosa és que a la màquina virtual hi he instal·lat aquest disc nou, que és un disc de 10 GB, ja insisteixo que això és una màquina virtual, té 127 GB de disc aquí, que ara parlarem d'aquestes particions, i després tinc aquest de 10 GB, que ara a l'engegar, si us fixeu, el sistema m'ha dit si el vull inicialitzar. Bueno, l'inicialitzarem amb GPT, això és equivalent a el que vam fer amb el PartD a un vídeo anterior, si recordeu, en Linux, i ara aquí bàsicament, bueno, ja està, ja el tinc alocatat, i ara després crearé particions, però abans us volia explicar alguna cosa més, d'acord? Llavors, aquest sistema aquí, com podeu comprovar, això és un layout típic d'una partició amb Windows, d'acord? Llavors, anem a veure què hi ha aquí. Tenim, per una banda, el FI System Partition, l'ESP, que això ja ho vam veure en Linux. Aquesta partició és habitual en un sistema Linux, ocupa només 100 megas, també en vam parlar d'això a la teoria, d'acord? I aquí bàsicament el que tenim és tots els fitxers necessaris per a que la BIOS i l'UEFI i el Secure Boot ens puguin passar el control cap al nostre sistema, d'acord? És una partició que internament aquesta partició utilitza el sistema de fitxers FAT, d'acord? I no la podem utilitzar, bàsicament, o sigui, només hi ha els kernels i això ho gestiona el propi sistema, no ens hi hem de preocupar massa. Després tenim la partició de sistema normal i corrent, d'acord? Que seria el C2 punts en aquest cas, aquí la numeració va diferent que en Linux, i bueno, aquí ens dona informació de healthy, que vol dir que la partició està correcta, d'acord? I aquí tenim tot el sistema. Podríem tenir-ne més d'una partició o més d'un disc, com és el cas, d'acord? I després hi ha una partició al final que ocupa mig giga aproximadament, això pot variar entre versions de Windows també, d'acord? Però aquesta partició bàsicament el que conté és un sistema base Windows que ens permet fer el recovery. De fet, el recovery és una cosa que també hem vist a la teoria, d'acord? I després també faré un vídeo explicant-vos una mica com funciona quan engeguem la màquina en mode recovery. Llavors tenim aquestes tres particions bàsiques en qualsevol sistema Windows. Aquí, com això és una màquina virtual, perdoneu, és que la màquina m'està acabant d'engegar, perquè l'he engegat just abans i està inicialitzant coses, el que va una mica lenta. I bàsicament aquí aquestes particions són les normals, i aquí ara el que jo faré serà crear aquí un parell de particions i intentarem fer alguna cosa amb elles. Llavors, el resum queda clar, jo per particionar he seleccionat GPT, i ara aquí, això ja us vaig explicar en un vídeo anterior que podíem fer tipus de volums diferents, podíem fer spanned volumes, stripped volumes i tot això. Aquí, en el Windows aquest que tinc aquí, bàsicament ens tocarà viure amb el simple volume, que és el normal, d'acord? Perquè no he instal·lat cap extensió per a poder fer res de tot això. Llavors aquí ens surt el wizard per a crear les particions, puc anar aquí, ara em diu quina mida vull, ficarem 5 gigas per a fer la meitat, perquè vull fer dues coses diferents, ja veureu de seguida. Aquí una cosa interessant que té Windows és que ens permet seleccionar quin nom d'unitat li volem donar, d'acord? Llavors la D la tinc assignada per a quan fico alguna unitat virtual de CD-ROM, sí, però bueno, una altra cosa que ens permet fer, que això és una novetat que van incloure, si no recordo malament, en Windows 10, és que puc muntar el directori com tipus Linux, no? Puc muntar una partició. Hi ha un directori, la partició dins d'un directori, el qual s'assimila una mica al sistema de muntatge que tenim en Linux, d'acord? Però no ho farem aquí. Llavors, li dono al següent. Aquí em dirà, què vull fer? Si vull formatejar-ho, si el vull formatejar, fixeu-vos, em suporta només FAT32 i NTFS, d'acord? No m'ofereix l'exFAT perquè la partició és massa petita. Si fos una partició més gran, m'oferiria també l'opció de fer exFAT, d'acord?
Llavors, aquí em diu quina mida de sector volem. Us recomano que deixeu el valor per defecte, que normalment és 4096, d'acord? Si volem donar-li un nom, i això en aquesta partició li direm non-encrypted, vale? I que ho faci ràpid, i podem inclús ficar la compressió, si volguéssim, no l'activaré, d'acord? Li diem next, estim si volem, tal, finish. Vale? Ara això em crearà la partició, i fixeu-vos, em diu que no està xifrada. Vale? Ai, que la F li he ficat jo, perdó, m'he equivocat a l'escriure. Bueno, crearem una altra partició aquí, ara, un altre new simple volume, next, li dono la F, ja m'està bé, next, aquí li ficarem encrypted, next, finish. Vale. Ara, per a poder xifrar la partició aquesta, el que farem serà anar a l'opció que ens ho permet fer, que això es diu Data Encryption, d'acord? Ho faré per parts, realment podria anar directament al BitLocker, però vull que ho veieu. D'acord, aquí, llavors jo el que faré serà, aquí, fixeu-vos que en Data Encryption em diu Manage BitLocker Drive Encryption, i ara, quan això s'obri, aquí em surten totes les unitats, i ara jo el que puc fer és anar en aquesta i puc habilitar el BitLocker. Llavors aquí, si això fos una màquina física i estigués tot ben configurat, em donaria l'opció de fer-ho directament des del TPM del meu hardware. El que passa que aquí, com tinc el TPM a la màquina física, prefereixo no tocar-ho. Llavors el que faré és que hi ficarem un password. Insisteixo que això, si volguéssim fer segur, hauríem d'utilitzar el TPM amb claus criptogràfiques i seria moltíssim més segur. Ara aquí està tot subjecte a la meva contrasenya, que és ACME01 en aquest cas. Bueno, sí, em diu que ha de ser més gran. Ficarem ACME 00,1. Ara sí. I ara ens diu com volem guardar la recovery key. Això és important. Això en un cas real ficaria un USB i m'ho quedaria en un USB i aquell USB el guardaria en algun lloc separat de la meva màquina. Però ara, a propòsits de la demo, el que faré és que ho guardaré a la meva unitat C. I aquí li direm que ho guardi aquí, directament, sense... Sí, perdó. Espereu, ho ficarem a Documents, aquí mateix. Li direm que ho encripti tot, d'acord? New Encryption, i compatible, ficarem el nou. Clar, això implica una versió de Windows 10 en particular o superior. Començarem a encriptar. Fixeu-vos, ara aquí, en realitat això, trigarà una bona estona, d'acord? No, mira, veig que va prou ràpid, a l'estar 8 suposo que ho fa més ràpid i només són 5 gigas, per tant hauria d'anar ràpid. Llavors el que faré a continuació, mentrestant, és que, això ho podem anar tancant, mentre va xifrant, això també ho puc tancar, i ara el que faré serà... Una cosa xula que té Microsoft és que ara jo si volgués utilitzar el dispositiu ja el podria utilitzar realment, això ho fa online, d'acord? Però jo pel propòsit del que vull fer ara no em fa falta, d'acord? Llavors jo ara el que faré aquí serà anar a la unitat non-encrypted i aquí crearé un fitxer, new text document. Li direm non-encrypted, i aquí de contingut li ficarem en realitat el fitxer no és el que està encriptat, és el sistema de fitxers, a les males, però és igual. D'acord? I ara anirem a la F i també crearem un nou fitxer.
Aquí el propòsit que tinc després és que ara botaré el Linux i us ficaré... perdó. És que la màquina va una miqueta lenta. Encrypted. I ara intentarem accedir a un i a l'altre dispositiu i passarà una mica el mateix que en Linux, ¿vale? Perdó. Vinga. Ja està. Molt bé, ara hem d'esperar que això acabi de xifrar. Molt bé, ja ha acabat el xifrat. Ara el que farem serà parar la màquina. D'acord? Shutdown. I en paral·lel obrirem una consola. Vale? I ara aquí el que farem... faig la font una miqueta més gran per a que ho veieu bé. Llavors jo aquí, al libVMs, aquí tinc totes les màquines virtuals que jo tinc i en particular la de Windows 11 la tinc aquí, d'acord? Esperem que s'acabi de parar la màquina perquè no convé utilitzar un fitxer de màquina virtual mentre està la màquina virtual en marxa perquè ens podem trobar en alguna sorpresa desagradable com corrupció al sistema de fitxers, d'acord? Llavors, l'altre fitxer, és veritat que ara jo això ho anava a fer amb el fitxer que no toca, l'altre fitxer, fixeu-vos, jo aquí tinc el disc aquest que és el Windows 11 i l'altre, a veure on l'ha posat, que se m'havia oblidat, aquí, el tinc dins d'imatges, aquí, vale? Llavors ara jo el que faré serà, quan acabi d'engegar-se la màquina, bueno, aquí m'haig de transformar en root, vale? Anirem aquí, perquè aquí crec que no hi tinc privilegis. Bueno, tenia permís d'execució, bueno, és igual, no importa. Llavors, aquí, fixeu-vos, la màquina, el fitxer és aquest, d'acord? Que hauria d'ocupar per anar de 10 gigas. Bueno, una mica més, sempre hi ha un overhead, és normal. Mireu, ja he acabat d'això. Ara el que farem serà, per a poder muntar el sistema de fitxers, haig de fer un mod prove primer, que això ho faria automàticament, però és igual. nvd max part és igual a 8, perquè em permeti ficar fins a 8 particions, i QEMU té una funcionalitat molt guai que ens permet connectar al dispositiu /dev /nvd0 al fitxer aquest que aquí, que ho ficarem així, Windows 11.qko2. Llavors amb això, el sistema en teoria el que haurà fet és, si ara jo miro fdisk-l /dev/nvd0, m'hauria de dir, fixeu-vos que tinc, sempre fixeu-vos que a Microsoft li agrada molt reservar un espai de disc al principi de 16 megas per si s'ha de fer alguna història, d'acord? I després tinc les dues particions, aquesta que si recordeu era la no xifrada i aquesta que sí que és la xifrada que ocupava una miqueta més. Llavors jo ara aquí el que puc fer, i no cal sudo, puc fer un mount /dev/nvd0p2 cap al directori mnt, per exemple. Si ara jo vaig al directori mnt, aquí fixeu-vos, tinc evidentment informació del sistema, però si jo faig un cat del non-encrypted, que és el que he creat abans, efectivament puc veure el fitxer que no està encriptat. I ara si jo intento, farem un mount primer de l'MNT, si ara intento fer el mount, però ara de la 3, que és la partició altra, fixeu-vos que em dirà que el tipus de sistema de fitxers és BitLocker i que no podem utilitzar-la, d'acord? Llavors amb això hauríem de buscar alguna forma en Linux, que no farem aquesta demostració, per intentar muntar això i necessitaríem la contrasenya o la clau, d'acord? Per tant, amb això, inclús si ara jo intentés, si recordeu que vam utilitzar l'altre dia obrirem una altra consola per a això, a veure si us recordeu, l'altre dia ho vaig estar utilitzant en la comanda testdisk.
sí? Però això ara ho podem intentar fer aquí, i aquí, bueno, me demana això, i aquí si jo vaig dins del disc, li dic que és tipus EFI, i després, a veure aquí, si me'n vaig en aquesta, intento aquí, bueno, és que de fet ni funciona, no m'està deixant fer res, vale? Puc intentar, perdoneu, a fora, aquí, puc intentar veure analitzar, puc intentar analitzar la partició 3, que és aquesta d'aquí, li dic 3, crec que és, no m'ho deixes fer, quick search, bueno, busca per tot el disc, però aquí és que no trobarà res, perquè, bueno, em dona warnings perquè Windows a vegades li agrada fer coses estranyes amb la geometria del disc, però si us fixeu aquí no m'està trobant una fava, perquè, bueno, el non-encrypted sí, aquí em troba el sistema de fitxers non-encrypted, però l'altre no m'és capaç de fer res, no puc trobar ni imatges ni res, d'acord? I bé, això és tot el que us volia ensenyar. Moltes gràcies, adeu! Heu vist com crear particions inclús en sistemes de diversos discos físics per tal de poder tenir o bé més rendiment o bé més espai en un sol volum de dades.